Me paso millor que a les classes i me gusta mucho el circo. Ens podem expressar més. El programa del circ a les escoles ve d'una relació històrica que té l'Ateneu amb els centres educatius que estan al voltant. Un és l'Antariana, l'altre és el Turó de Roquetes i l'altre és el Trinitat Nova. Amb cadascun d'aquests fem un projecte de circ que dura tot el curs escolar i és un projecte que culmina amb un espectacle de final de curs. I així tenim un Ateneu Popular, que és com el centre neuràlgic d'un triangle de pràctiques artístiques relacionades amb el circ en horari lectiu, dins del context de les escoles. I llavors, doncs, el primer trimestre, sobretot, és conèixer les disciplines, una mica trobar també un espai on es sentin ells segurs, on estiguin còmodes. I a mesura que va passant els trimestres, ja agafen confiances, comencen ja a veure resultats, no? Que no només és anem a provar coses, sinó, ostres, em surt aquesta figura, em surt l'altra. Darrere de la formació en circ també hi ha doncs, tots uns valors, no? Una manera de fer circ que aquí a l'Ateneu treballem, que és el circ social. Llavors no només aprenem doncs, a fer malabars o a pujar una tela o a pujar un trapezi, sinó que aprenem també a superar-nos nosaltres mateixos, a vèncer les nostres pròpies pors i inseguretats, ajudar les nostres companyes. No? El circ és companyerisme i no competició. No? I acaben agafant aquests valors i aquesta manera de treballar, no? Tan característica doncs, del circ. El trapecio es alto y me da bastante como tranquilidad. Pues es nuevo para mí. Han habido compañeros con los que no hablaba casi literalmente nunca y pues ahora hablo más con ellos y me llevo mejor. Es como que me ayuda a socializar. Ayuda a les persones si tenen alguna dificultat en aprendre alguna cosa, doncs ajudar-los, no quedar-nos quiets ni riure d'ells. El professorat ens diu que hi ha persones que entren dintre del projecte que canvien molt en el moment que nosaltres comencem a fer aquestes arts. Això pensem que és una cosa molt important per a que puguin disfrutar d'una altra manera de fer educació, per exemple, la vinculació en el grup, com es coneixen. I permeten també, a vegades i en molts casos, a alumnes que potser tenen un recorregut educatiu més complicat de trobar altres maneres d'expressar-se i llavors de tenir una forma de protagonisme. No? Formem com tàndems de treball en les que les docents i les formadores de circ treballen conjuntament en la planificació, en el desenvolupament de les sessions i en la creació de l'espectacle. Jo crec que sempre és molt enriquidor, no? Perquè cadascú té la seva manera de treballar, les seves maneres de fer i ja treballar amb altres professionals ja és enriquidor, però sobretot el circ, que són maneres de fer molt diferents del que tu faries a l'aula, no? També és un punt afegit. A la vegada que jo aprenc, també m'ensenyen moltes coses. Com treballen dintre de l'escola i com treballem nosaltres fora de l'escola. Juntar aquestes dues parts és justament la clau per poder arribar a aquest alumnat.